Des del 2 de gener del 2023, les petites explotacions agrícoles, ramaderes i silvícoles poden tornar a cremar els residus vegetals que generin a l'entorn agrari amb l'anterior procediment de comunicació de crema. Aquestes explotacions han de complir amb la normativa de prevenció d'incendis, per la qual cosa des del 2 de gener fins al 14 de març han de comunicar la crema de restes vegetals. Bé, la valoració és molt positiva. De fet, la gent esperava poder fer cremes i això s'ha notat als ajuntaments. Els ajuntaments que el primer dia es formaven inclús cues demanant aquesta sol·licitud que s'ha de demanar, que es pot fer telemàticament, que com a novetat inclús es pot portar en el mòbil, però que a tots els municipis hi ha hagut un boom i encara ara la gent fa neteja dels horts, d'aquestes canyes que tenia, que no van poder cremar en el seu moment. Ara, a partir del dia 2 de gener, es poden fer aquestes cremes, sol·licitant-ho. De fet, ho poden sol·licitar particulars, com grans empresaris o agricultors, tots poden accedir, però s'ha de sol·licitar. Bé, el ciutadà el que ha de fer és anar al seu ajuntament de referència i en el seu ajuntament de referència vol dir on es farà la crema, i llavors en allà comunicar la seva intenció de portar a terme aquesta crema. Aquesta comunicació no serà efectiva fins l'endemà. Llavors, molt important sempre és que d'entrada dongui un telèfon mòbil. Si no hi ha un telèfon mòbil no es pot fer aquesta crema. Per què això? Primer, perquè el telèfon mòbil entenem que és una eina de seguretat que permetrà en un moment donat trucar al 112 si la persona que està fent la crema té algun problema, que se li escapa el foc o el que pugui passar, demanar ajuda, i després perquè és la manera que ens comunicarem amb ell. És a dir, que li posarem els missatges de prevenció d'incendis necessaris per si ho ha de restringir o realment no ho podrà fer-ho. Per tant, aquesta seria l'aplicació que haurà de fer, és a través del seu ajuntament de referència i comunicar la intenció de la crema. Les cremes, com sempre, i més vinguent d'un any, 2022, que ha sigut bastant sec, un estiu que ha sigut càlid, la vegetació cada vegada està més estressada, tenim la planta viva té poca humitat, ja no parlem de tota la planta que ha caigut, branques, fullaraca, que està a terra, això nosaltres parlem que és combustible, no? I aquest combustible és fàcil que s'iniciï un incendi, no? Llavors, qualsevol crema, en aquest cas, el que pot passar és això, no? Que aquestes partícules que volen, per l'efecte del vent, es dipositin en aquesta fullaraca, en aquesta mena de matalàs, no? I això ens pot provocar una ignició, no? També per radiació. Com veieu, aquesta crema demanem que estigui separada al seu voltant fins a 3,5 metres, descobrir el sol, perquè així per contacte no pugui conduir-se. També demanem que s'hagi separat de la massa boscosa, perquè per radiació no arribi a encendre aquesta vegetació que ja està de per si bastant seca, i després una distància, i sobretot també diem que si el vent bufa a més de 20 km per hora s'aturi, perquè entenem que és cap on caurien les paveses, aquestes xàldiques, aquestes guspires, que són focus secundaris i que en aquest cas ens provocaria la ignició del bosc més proper, no? Entenem que per fer foc, tot i que ara és l'època que es pot fer foc, no hi ha tant de risc, però hi ha aquestes mesures que sempre s'han d'aplicar i que per això estem nosaltres per anar-les controlant i fer-li el seguiment, perquè cada vegada més i en un episodi d'emergència climàtica trobarem incendis forestals fora de l'època que estàvem acostumats, que era l'estiu, i els trobarem també a l'hivern. Bé, llavors, evidentment, totes les mesures de prevenció, que és que durant el foc no es pugui escapar, també és molt important que quan decidim que la crema s'ha apagat o decidim que ja el que volíem eliminar ja ho hem eliminat. Recordem que el foc és una eina que ens serveix, una eina rural per a aquests treballs. Però és molt important que el foc quedi completament apagat. Des dels agents rurals considerem que la millor manera per deixar una crema apagada és tirant-hi aigua a raig. És a dir, tenir suficientment aigua per poder fer una extinció total per refredament. Això vol dir, a vegades, portar un cert volum d'aigua d'una cuba, fer-la venir d'on es pugui, o tenir una mànega a la vora d'un pou i tirar-hi aigua. Ens hem trobat que enterrant aquestes restes que no estan del tot consumides fan com un efecte carbonera sota la terra, que van cremant i poden arribar a cremar 15 dies, i llavors amb una entrada de vent que traiés la terra de sobre pot avivar. De fet, és una de les casuístiques que tenim d'incendis forestals, aquest tipus de crema. Per tant, sí que el consell, i més amb aquests volums que estem parlant, d'una extinció completa seria amb aigua a raig. Altrament, el darrer any es van registrar un total de 20 incendis a la comarca de la Selva i es van aconseguir prevenir molt més.
Per això que des dels agents rurals insisteixen en el fet de sol·licitar els permisos per prevenir futurs incendis i poder evitar que la crema s'expandeixi. Faltaria un correu electrònic per si hem de...